A la segona divisió B de la jornada d'avui en destaca el sorprenent victòria del Gavà davant de l'Ontinyent. Això ha provocat canvis a la zona alta de la classificació. Sant Andreu és líder, però el Barça B s'ha col·locat segon. Els fets extraesportius provoquen que obrim el resum de la jornada a segona B amb el Benidorm Lleida. L'àrbitre, l'aragonès Rio Iete, ha suspès el partit en el minut 81 amb el marcador de 2-1 per als locals. Els seguidors radicals del conjunt local han llançat diversos objectes a un dels assistents i davant aquesta circumstància l'àrbitre ha preferit no continuar. Serà el comitè de competició qui haurà de decidir sobre la continuació o no del partit. Un match en què els de Mili Vicente han anat sempre a remolc. Han rebut l'1-0 rematada de Samuel i si bé han aconseguit igualar el partit abans del descans, gràcies a Marc Sallarès, a la segona meitat els de Rubí s'han tornat a avançar. A més, abans de la suspensió, el Lleida ha fallat un penal. Adrià Laureda ha desviat el llançament efectuat per Jonan García. Al Sant Andreu li ha costat Déu i ajuda poder mantenir el liderat de la segona B una setmana més. Davant de l'Alacant, un dels bons equips de la categoria, Pere Tarradellas i Manolo Lanzarote han aconseguit 2 gols que semblaven donar un avantatge còmode als de Nacho González abans del descans. Però en el segon temps l'Alacant ha reaccionat. David Gámez ha fet el 2-1 en el minut 52 i els locals han patit una estona fins que el golejador Queco ha marcat el 3-1 en el minut 77. Però en el 82 Manuel Gato ha tornat a escurçar distàncies i ha donat més emoció a la victòria final dels andreuencs. El Barça Atlètic també es va consolidar a la zona alta, tot i que Gaia Solín va caure a baix de tot en una acció espectacular, però sense conseqüències. El Terrassa, en una situació molt complicada, va tenir a més la desgràcia de fer-se l'1-0 en pròpia porta a través de David Canet. Abans del descans caurien 2 gols més per als de Luis Enrique davant un Terrassa impotent. El 2-0 de Jonathan Soriano en el minut 38 i el 3-0 del defensor Armando Lozano en el 44. El Barça va fer el 4-0 a través de Thiago Alcántara en el minut 4 del segon temps, però no va fer més sang dels terrassencs. La Gramenet tampoc ha tingut opció a les gaunes davant del Logroñés i una jugada principalment n'ha tingut la culpa, aquest penal que ha comès Rezzonico i que li ha suposat l'expulsió. Terbero l'ha transformat i ha encarrilat la victòria local confirmada amb 2 gols en la segona meitat, de Popo en el minut 53 i de l'ex del Nàstic, Òscar Arpon, en el 57. La Grama continua amb tot estancada a la zona mitja de la taula. Una posició a la qual s'acosta el Sabadell, que supera l'Espanyol B en el segon duel català de la jornada gràcies a aquest gol d'Agustín. Els arlequinats han sabut superar l'expulsió de Joel a la segona meitat. El Badalona, mentrestant, només ha pogut empatar a casa davant del penúltim, el València Mestalla. Diego Torres ha avançat als escapulats en el minut 32, però en el 41 Mitchell ha signat un empat que els valencianistes han sabut mantenir fins al final. I el Gavà ha aconseguit una victòria de prestigi que li dona tones de fe per creure en la salvació. L'Ontinyent, segon classificat, s'ha avançat en el primer temps amb un gol de Cristian Martínez, però el conjunt de Jaume Bonet ha remuntat en el segon temps. El golejador Albert Manteca ha empatat en el minut 66 i el jove Eric Herrera, en el 79, ha marcat el gol de la victòria. Jugar a la tarda sembla talismà per al Gavà.